vida dels que emprenen el que tenen al davant. I és la vida dels que volen sentir-se més humans, tranquil·lament mentre somies mil formigues al teu cant. I és la vida dels que volen sentir-se més humans i amb Déu. Sometimes you're feeling that you're stuck deep. You see, it's time for you to pack up. It's your chance to find a new beginning. I need you to stand by me. Hey, oh, We'll make it last forever and ever. hey, oh, We'll make it start again. We'll rewrite our story. We'll decide how it ends, you and I. Un missatge que va per aquells que s'enfonsen i no veuen com han anat tirant i sortir endavant. I sortir endavant. Mira'm, escolta'm, intenta ser fort, deixa enrere les penes, aquells mals records. Prova de fer un somriure i veuràs com al final és un dia ideal. Marta, és un honor. Per això aquesta cançó és per tu, és pels dos, és per tots, és que hem vestit d'il·lusió al món, és que amb temor però amb decisió ens hem llançat a un altre sort, és que hem viscut de prop l'amor. Anys de la derrota, 300 anys d'ocupació, 300 veus silenciades, tantejant suaument la por, 300 anys canviant la història, 300 barques a la nit que cercaven les... Soc en Joanet de Cantàpia, un català de cap a peus. Doncs ets tan català com dius, a veure si baixes una mica el to de veu, que està ple de francesots per tot arreu. I per culpa d'ells a la vila ja no hi queda ningú. Estan arribant reforços de Mallorca, els soldats de Barcelona encara aguanten, i els partidaris de l'arxiduc estan vius, i ben vius, ja t'ho puc assegurar. T'arrisques en va, Pere. Jo t'ho he dit aquest matí, deixa estar. Aquest matí, mentre m'acariciaves totes les parts del cos, vols dir? Ai, si t'has de posar així, no faré més de venir-te al llit, I va, què treu cava que vinguis a aquestes hores a trobar-me? Et porto noves. L'assistent del coronel ha passat aquesta casa per casa a buscar una bossa i uns papers del gavatxo. No hi ha res a fer, només es queda la dignitat. Mira, ja sabem com les gasten els borbons, des de la batalla d'Almansa que no han parat de conquerir viles i ciutats. Està decidit, aquesta nit sortirem els meus nois i espero que no em fallin. Desitjos amb força que segueixen ben armats dins de totes les persones amb ganes de llibertat que han resistit anys petrificats dins d'un gran Festa major, 3 de la matinada, nit de calor, festeja trenc d'albada, el col barat de mangots de plàstic i poca roba al cos. Sembla que avui tot ens vindrà de cara, però vet aquí, mireu que arriba ara, gent infeliç, armada d'ignorància, que busca fer patir. Danse, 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 ai Maria, Maria, ai Maria, Mario, ai Maria, Maria, ma Mario, ai Maria, Maria, ai Maria, Mario, ai Maria, Maria, ma
deixaré el rellotge a casa per no perdre més el temps. Caminaré pas ferma mantenint els peus a terra fent volar la meva ment. Crida que crida la veu enyora, l'esperança que va perdre el seu alè. Fosca hipocresia s'instal·la en la vergonya de qui no creu en un mateix.